Hola, bona tarda de nou. Anem a començar aquest acte de presentació de la Barcelona GSMAT, la Barcelona Graduate School of Mathematics. M'acompanyen aquí a la taula, a la meva dreta, en Lluís Alzadà, professor de la Universitat Autònoma i membre del comitè executiu de la Barcelona GSMAT, i a la meva esquerra el doctor Claudi Alsina, secretari del Consell Interuniversitari de Catalunya i que ve en representació del conseller. Jo faig aquí només de moderador, m'han convidat i agraeixo, perquè la Societat Catalana de Matemàtiques té una relació fraternal i amistosa i entusiasta amb la Barcelona Graduate School of Mathematics, però diguéssim que no gran cosa més. Però ja que aquesta vegada hem organitzat aquesta jornada conjuntament, doncs aquí portem tot el dia junts. Jo des de la societat sí que tinc ganes de dir una petita cosa, molt, molt petita, minúscula. Dir que ens agrada molt comprovar que la maduresa de l'activitat matemàtica en el nostre país ha arribat a un nivell en què, per proposar-nos fites més elevades, més ambicioses, necessitem el concurs de les diferents universitats. Crec que això és una mesura de que el nivell científic i acadèmic de la nostra matemàtica ha arribat força enllà, ha arribat força enllà. No vull dir que ha arribat a dalt de tot, perquè ens queden moltes coses per fer, però que ha arribat força enllà, i que des del punt de vista de la societat, que se sent plenament formant part d'aquesta comunitat matemàtica catalana, doncs això és viscut amb alegria i amb entusiasme també, o sigui que compartim aquests sentiments dels responsables més directes. Ara passo la paraula a Lluís Alzadà, que farà pròpiament la presentació de l'escola. Bé, bona tarda a tots i a totes. Primer començaré dient que des de la GSMAT estem molt contents de la participació d'aquesta segona inauguració. Comento això de la segona perquè alguna persona ens ha comentat que aquesta és la segona vegada que ho fem. El primer acte que vam tenir, que vam fer, estava dedicat més aviat a membres, a IPs de grups de recerca. Aquesta vegada aquest acte l'hem pensat dedicat bàsicament als alumnes de doctorat i de màster de Barcelona, i d'alguna manera avui és el llançament de l'escola a nivell docent i a nivell de velocitat de creuer, almenys ens agradaria pensar-ho així. Llavors agraeixo molt la vostra participació, el fet que aquí hi hagi gran quantitat dels alumnes de doctorat i de màster de Barcelona. Agraïm també la participació institucional en aquest acte, que ens dona recolzament per tirar endavant. Llavors començaré amb el que és pròpiament la presentació. Primer m'agradaria recordar els objectius de la GSMAT. Llavors, bé, aquí la Barcelona Graduate School of Mathematics, tal com es diu aquí, és una iniciativa conjunta de la Universitat Politècnica, de l'Autònoma i de la Universitat de Barcelona i del CRM i dels grups de recerca en matemàtiques per crear un pol de coordinació en estudis de doctorat a Barcelona amb els següents objectius. El primer objectiu seria promoure la formació de doctorat coordinada en un marc de recerca de qualitat. Aquí jo crec que la paraula subratllar és coordinació, i la idea que hi ha al darrere és el fet que tota la força de la recerca i de la capacitat docent que tenim amb doctorat en matemàtiques aquí a Barcelona, doncs ajuntar-la sota un paraigües comú que ens permeti oferir un producte als nostres alumnes de més qualitat, ens permeti oferir millor formació, millor tracte i una visibilitat que fins ara no tenim. El segon objectiu seria millorar la massa crítica dels estudis de doctorat a Barcelona i així promoure la visibilitat internacional del doctorat a Catalunya, així com atraure nous estudiants doctorals. Una vegada més, aquest pol de concentració d'estudis de doctorat i de grups de recerca que tenim aquí a Catalunya
bueno, val la pena presentar-lo de forma unificada de cara a nivell internacional, de cara a treure d'altres alumnes. En tercer lloc, seria actuar com una plataforma de col·laboració de tots els agents actius d'investigació matemàtica en el desenvolupament de projectes de col·laboració. Bé, aquí el que volem dir és que en aquests moments no hi ha una oferta centralitzada i potent de beques de doctorat a nivell de Catalunya, i l'intent, un dels intents de la BGCMath i una de les qüestions que haurien de marcar la diferència amb la situació actual o amb la situació anterior seria el fet de poder oferir finançament a nivell de doctorat, finançament que marqués la diferència amb la situació actual i que ens permetés tenir estudiants de doctorat i atreure estudiants de doctorat, com he dit abans, en condicions. En aquest sentit, bueno, comptem, com hem comptat fins ara, amb les beques de projectes, amb les beques que ofereixen les diferents universitats. Llavors, una cosa que sí que podem fer, que és senzill, és coordinar aquestes iniciatives i oferir almenys una publicitat centralitzada, i com que també és voluntat nostra, també és voluntat de la BGCMath oferir finançament en aquest sentit, doncs de moment hem aconseguit, donada la situació econòmica complicada, doncs crear una iniciativa, oferir una beca de doctorat, que és clarament insuficient, però és un pas en aquesta direcció. L'últim objectiu seria millorar l'ocupació dels matemàtics en la indústria i en l'entorn no acadèmic en general. En aquest sentit, bé, al Carles Simó li agrada sempre molt parlar de que la matemàtica aplicada hauria de ser aplicable. Nosaltres ens agradaria, des de la BGCMath, preocupar-nos d'aquest tipus de qüestions, preocupar-nos també de la matemàtica industrial. En aquests moments acaba de sortir una convocatòria per part de la Generalitat d'un programa de doctorat en matemàtica industrial, i això seria un dels objectius a potenciar. Creiem que el fet de donar visibilitat en el doctorat i en els estudis de doctorat d'aquí de Barcelona també ajudaria en els egressats de doctorats a Barcelona a millorar les seves possibilitats de col·locació. Bé, aquests serien els objectius. I a nivell de motivació i oportunitat de tirar endavant aquesta iniciativa, bé, ja això es deu, potser és una mica repetitiu, ja hem dit abans que comptem amb els tres programes de doctorat de les tres universitats, bueno, de l'Autònoma, de la Politècnica i de la UB, juntament amb el CRM, a nivell d'oferta docent, però fonamentalment i molt important, comptem també amb tots els grups de recerca que en aquests moments s'han afiliat a la BGCMath. D'aquí un moment us ensenyaré xifres per veure la dimensió d'això. Llavors, diguem-ne, l'oportunitat era posar sobre la taula tot aquest conjunt de recursos a fi de, tal com he dit abans, de millorar la nostra oferta. A nivell de motivació i oportunitat, hi ha una mica la necessitat de mirar de cara al futur, i és el fet d'emprendre accions conjuntes de cara al futur de col·laboració que ja han començat amb la BGCMath. En aquest moment tenim iniciada una col·laboració a nivell de doctorat, però creiem, des de la BGCMath i des de les universitats, creiem que això és clarament insuficient. Creiem que aquí hi ha molt pas per córrer, hi ha molt camí per córrer, i que aquest camí per córrer s'hauria d'acabar de manera natural amb l'existència d'un doctorat de matemàtiques conjunt aquí a Barcelona, i eventualment accepta especialitzacions amb un màster de matemàtiques conjunt aquí a Barcelona. La descripció d'això, la motivació d'això, és que creiem que aquest és una acció que s'ha de fer, i que s'ha de fer des de baix, que és el que estem intentant, i creiem que el fet de que nosaltres puguem, des de la base, puguem organitzar com fem aquests passos, com fem aquestes accions,
ens ajudarà i ens permetrà decidir com és el nostre futur en lloc d'esperar que ens organitzin des de vies institucionals. Llavors creiem que és important que això ho fem i que aquesta iniciativa surti de nosaltres mateixos. Llavors creiem que és una oportunitat que hem de prendre aquí per començar un camí i continuar avançant en aquesta direcció. Bé, qui integra la BGCMAT? Què és la BGCMAT? La BGCMAT, com he dit abans, són les tres universitats, la UAB, UPC, UB i el Centre de Recerca Matemàtica, però hi han adscrits 60 grups de recerca en aquests moments que són la base de l'activitat de la BGCMAT, 133 alumnes de doctorat de Barcelona amb els que comptem, 54 alumnes de màster que hi ha en aquests moments a Barcelona amb els que comptem i d'altres, a part dels tres programes de doctorat primaris de les tres universitats que he citat, d'alguna manera la BGCMAT té una voluntat de servei als programes de doctorat de les altres universitats catalanes. No estem pensant, òbviament, en un àmbit només de Barcelona, sinó en un àmbit català, i estem pensant en ajudar, en vehicular alumnes, en col·laborar amb tots els programes de doctorat de Catalunya. En aquest sentit, i lligant amb el que he dit abans de que d'alguna manera avui pensàvem que començava el viatge de la BGCMAT, hem obert avui mateix el procés d'inscripció d'alumnes a la BGCMAT. Aquí teniu el link, d'acord? Aprofito per presentar la pàgina web de la BGCMAT on hi ha tota la informació disponible, d'acord? Llavors aquesta és la pàgina Applying en el qual es pot demanar l'admissió, s'explica el funcionament a nivell burocràtic, el poc funcionament burocràtic de la BGCMAT i aquí teniu un útil de registre per inscriure-us a la BGCMAT a la gent que vulgui fer-ho. Molt bé. Què és el que ofereix la BGCMAT a la comunitat matemàtica? Clar, aquí hi ha una pregunta que ens devem estar fent tots, què guanyo jo sent a la BGCMAT? Què tinc que no tindria abans passant d'aquest tema? Llavors, la BGCMAT el que ofereix és formació, en primer lloc, i com a cosa molt important, cursos propis de formació i difusió unificada de les activitats de recerca a Barcelona. O sigui, hi ha una part en la qual oferim un aparador públic de les activitats de recerca, però sobretot, i com a qüestió crucial, formació. Això en parlo una miqueta més d'aquí un moment. Volem oferir un programa de beques pròpies i també difusió unificada de les diferents convocatòries de beques que ja existeixen. Llavors, aquí, òbviament, com he dit abans, hi ha un problema de recursos de l'època que estem vivint. Llavors, hem fet moviments, ja es va informar en el seu moment, hem anat a veure a Madrid, a secretaris generals, hem fet moviment a nivell de la Generalitat, etc., amb la intenció d'obtenir recursos per treure un programa propi de beques. Ens continuarem movent a nivell europeu per treure un programa propi de beques. En aquests moments, amb l'ajut dels grups de recerca catalans i amb les seves SGRs i amb permís de la GAUR, hem pogut aconseguir diners per treure una convocatòria, una beca per 3 anys pròpia de la BGCMAT. Un altre punt seria la coordinació i ubicació de l'alumnat dins el panorama doctoral català. Bé, aquest tema fa referència al fet que la majoria d'alumnes d'aquí a Catalunya ja saben amb qui volen fer la tesi, amb quin grup de recerca els interessa treballar i on es volen ubicar. Aquí estem pensant molt en alumnes que puguin venir de l'estranger, de la resta d'Espanya, d'altres països estrangers, que poden necessitar un ajut a nivell de tutorització per integrar-los en grups de recerca catalans. I llavors aquí hi ha aquesta voluntat de servei per part de la BGCMAT. Per una altra banda, voldríem que els doctorats que es fan sota el paraigües de la BGCMAT tinguin un segell de qualitat reconegut internacionalment i per una altra banda, la BGCMAT vol ser una interfície de projecció professional i acadèmica que permeti potenciar els seus alumnes. Amb el programa de beques pròpies, això ja ho he dit abans, m'he avançat.
i s'ha fet publicitat en aquesta subpàgina de la pàgina web, està la convocatòria oberta i bé, benvinguts a qui vulguin participar-hi. Passo al tema de formació, que és el que hauria de comentar més. Aquest programa, el programa de formació de la BGCMAF, s'inaugura el proper 1 d'octubre, o sigui que d'alguna manera avui seria la presentació oficial d'això. Els cursos seran de 4 hores setmanals i tindran exàmens. Cada alumne rebrà el corresponent certificat d'assistència i aprofitament per part de la BGCMAF, però a més els diferents programes de doctorat de Barcelona haurien de preveure el reconeixement de crèdits propis pels alumnes que participin als cursos de la BGCMAF, en el sentit d'integrar els cursos de la BGCMAF dintre els programes de doctorat i que això els hi comptés a nivell de crèdits. La docència de cada semestre s'impartirà a la mateixa universitat. Això vol dir que tots els cursos de cada semestre seran a la mateixa universitat, però serà itinerant. O sigui, cada semestre anirà canviant la localització. Llavors, la situació actual, de la qual ens sentim molt orgullosos des de la BGCMAF per haver pogut aconseguir programar aquests cursos amb el poc temps que hem pogut fer-ho, seria aquesta. En el primer semestre, les classes de primer semestre es farien a l'UPC, això seria la tardor de 2013, i els cursos seria un curs de sistemes dinàmics donat per l'Amadeu dels Ams i el Carles Simó, i un curs que es diu Random Structures and the Probabilistic Method donat pel Gabor Lugosi, la Litza Maneva i l'Oriol Serra. Aquests dos cursos farien a l'UPC. Segurament en horari de tarda sempre. I per una altra banda tindríem a la UB un curs que es diu Homology in Algebra and Geometry. Aquest és un curs que està... He oblidat de dir que el curs de sistemes dinàmics de l'Amadeu dels Ams i de Carles Simó estarà coordinat amb una activitat organitzada pel Jaume Llibre, el CRM, basada en mecànica celeste. I això ho he recordat ara perquè passa una cosa similar amb el curs aquest Homology in Algebra and Geometry, que estarà lligat també a una activitat del CRM. Aquest curs serà donat pel Carles Broto, la Dolors Arbera, el Wolf Pitts, el Santiago Zarzuela i el Víctor Rutge. Com veieu, hi ha bastanta maionesa entre les tres universitats aquí. I per una altra banda hi hauria un curs que es diu que és d'equacions en derivades parcials, donat pel Xavier Cabré i el Vicent Caselles. Llavors, com us he dit abans, estem molt orgullosos de poder oferir, un pool de cursos de doctorat d'aquest nivell i que creiem que seran molt atractius per tothom. Finalment, bueno, hi ha més informació, la informació completa ja hi han posats els programes dels cursos, etc., i més detalls en aquesta pàgina web, d'acord? En aquesta pàgina web, que us l'ensenyo també, si funciona... Sí? Hi ha els cursos aquí anunciats i per cada curs hi ha el síl·labus amb el tema i perquè pugueu comprovar si són del vostre interès o no. I finalment aquí hi ha oberta el procediment d'inscripció en el qual ja us podeu inscriure. Evidentment necessitem saber quanta gent assistirà a cada curs. Hi ha una inscripció per estudiants i una per no estudiants perquè si algun investigador vol assistir com avui en els cursos pugui fer-ho. Finalment, i amb això acabaré, dir que a la pàgina web, ja ho he dit abans, també podem trobar informació sobre seminaris periòdics de recerca, cursos avançats, col·loquis i seminars. Això és la part que he dit de publicitat de què volem fer d'operador a nivell d'aparador, a nivell de formació. I bé, això seria un apunt sobre el funcionament de la BGCMAF i el que pretenem fer en el futur. Moltes gràcies a tots. I potser seria el moment de que si algú té alguna pregunta o vol fer algun comentari sobre això que acaba d'explicar el Lluís Alzadà, doncs ara podríem dedicar-hi uns minuts a obrir aquest torn entre el públic. No sé si... Carles. Sí, una petita qüestió. Has parlat que això pot influir de cara als aspectes de sortides professionals dels estudiants, etc., etc. Per això convindria que la indústria aquí a Catalunya
tingués centres de recerca de nivell. S'està intentant al mateix temps, a través de la Generalitat o com sigui, favorir que la indústria tingui centres de recerca i d'investigació i desenvolupament de nivell, perquè si no, diríem, ja sabem que sempre el matemàtic està subempleat. Hi haurà més gent formada que no pas gent ocupada, però hauria de ser al revés, perquè aquesta és una demanda. Però s'intenta fer alguna gestió en aquesta direcció? De dir, ei, que hi haurà aquesta gent que pot estar ben formada, que se'ls hauria de poder llogar, etc, etc, però per això necessiten que hagin centres de desenvolupament de nivell, no de cosa elemental. Bé, jo li deixaré al Claudi Alsina que comenti la part més institucional, si de cas. Jo diré que de moviments en aquest sentit se'n fan sempre i cada vegada més hi ha un... per part de totes les universitats hi ha accions de contacte amb les empreses, en particular conec diverses iniciatives de serveis de consultoria matemàtica que tenen una activitat bastant forta de contacte amb empreses a nivell de recerca, etc. El que passa és que la situació és com és i les coses van com van, i en aquest sentit estic totalment d'acord amb tu que estem una mica malament en aquesta direcció, en el sentit de que per part de la indústria potser podrien invertir més en recerca del que han fet i potser més del que saben que necessiten. Potser fa'ls veure que seria beneficiós per les indústries, no a termini immediat, però sí a mitjà termini, per al seu futur, no? Sí, sí, això és evident. Una cosa que jo crec que és bona és que abans, fa, no sé, 10 anys, la principal sortida dels matemàtics era l'ensenyament, era professors d'institut. I ara jo diria que la principal sortida professional dels matemàtics és col·locar-se en serveis d'estudi, empreses i així. En aquest sentit hi ha hagut un vull dir, en aquest sentit anem en la bona direcció, o anem en una direcció positiva, però evidentment falta molt camp per córrer aquí. Marc. Sí. Només volia dir, en nom del Comitè Científic, de la PSC-MAT, el nostre agraïment a tota aquesta llista de professors que han sortit aquí per la seva disposició a preparar aquests cursos en poc temps i per la seva voluntària participació, amb una recompensa dubtosa en aquests moments, i realment ens podem ser orgullosos i crec que els hem d'agrair moltíssim a totes les persones que han sortit aquí amb els 4 cursos que oferirem per la seva entusiasta col·laboració amb aquests cursos. Gràcies, Marc. Marta? Jo volia expressar també, doncs, ens hem de congratular que això al final, doncs, hagi pogut realitzar-se. Som molts els que des de fa molt temps hem estat treballant i defensant aquesta aposta, però a mi em sembla que, malgrat que ens haguem de congratular, crec que també hem de tenir molt present que això és un pas, jo diria que és un petit pas. És a dir, jo crec que això no serà un projecte complet si no es fa aquesta unificació a nivell dels màsters de les 3 universitats. O sigui, tal com estan muntats els màsters a les nostres universitats, doncs és realment molt, molt enfocat a la formació per la recerca i permeteu que us digui molt, molt clarament, que no sé si té gaire sentit, tenir aquesta diversitat de màsters i que juntar esforços, doncs per mi és un ingredient d'optimitzar recursos i ho estic dient completament al marge de la situació de crisi que estem vivint actualment. Gràcies, Marta. Més comentaris o... Castellet? No, jo primer el volia felicitar a tots els que heu estimulat i avançat i per arribar al moment que has estat. Volia fer una pregunta que no té que veure massa amb les coses que has explicat, sinó quina estructura jurídica que els estàs abans. Hi ha una estructura jurídica.
Bé, aquesta és una bona pregunta i de fet la correcta és la segona més que la primera. En aquests moments l'estructura que té la BGCMAT és fruit de com ha nascut. La BGCMAT ha nascut en reunions que es venen fent des de fa molt temps, ja des de fa potser més de 3 anys, entre el Departament de Matemàtiques de l'Autònoma, que té director de departament, el director de departament del Departament de Matemàtiques de l'Autònoma, la degana de la Facultat de Matemàtiques de la UB i el degà de la Facultat de Matemàtiques i Estadística de la UB. Ja fa temps que estem fent reunions a nivell de coordinació i fa temps que hem estat intentant tirar una iniciativa així, tirar una iniciativa com aquesta endavant, inicialment inspirada en la Berlin Graduate Mathematics School. Bé, aquest col·lectiu, que són els que ara els diem la Junta de Govern, van pensar que calia especialitzar la gestió de la BGCMAT amb d'altra gent i llavors van delegar en el que ara li diem el comitè executiu, que és el Joaquim Ortega de la UB, l'Oriol Serra de l'UPC i jo mateix de la UAB. Llavors nosaltres som els mandaus, diguem-ne, no? els que hem intentat tirar això endavant i intentem tirar endavant la coordinació amb l'ajut de lo que li diem la Junta de Govern. Llavors hi ha el comitè científic, que ha tingut un paper inestimable en el disseny de tots aquests cursos i la planificació d'activitats i que esperem que el continuï tenint en el futur. Llavors, això no té res a veure amb estructura jurídica, simplement m'ha semblat que ho preguntaves i ho he explicat una mica per saber com havia sortit l'estructura que té actualment la BGCMAT. Llavors, el que preguntes és un problema que tenim i que ens el pregunten a tot arreu on tenim. Vam anar a veure el director general de recerca a Madrid i ens va preguntar: bueno, i al darrere què hi ha? I vosaltres quin NIF teniu? No? Sempre és el que ens pregunten. Bé, aquí hi ha un debat sobre què és el que hem de fer. He de dir que demà tinc una reunió amb un dels meus vicerrectors per parlar precisament d'aquest tema. Òbviament la solució d'això seria fer una fundació. No se sap de quina manera en aquests moments, però una mica la idea que està sorgint és de fer una fundació que pugui tenir una fundació privada, que pugui tenir un NIF que englobi les tres universitats i que doni paraigües a les tres universitats. I bé, fa temps que estem pensant en aquest tema i bueno, les coses van a la velocitat que van, però una mica la idea, a nosaltres ens agradaria que això acabés sent una fundació privada que donés paraigües en els tres programes de doctorat i que fos d'alguna manera independent de les tres universitats per no crear problemes de com diríem, de gelos institucionals. Bé, això és el que puc dir en aquests moments. Endavant. Una pregunta. Els cursos aquests que has estat parlant dintre del programa de doctorat, amb examen, aquests crèdits com a què figurarien dintre del doctorat? És que no l'acabem d'entendre. Això, en aquests moments no hi ha res. En aquests moments d'això no hi ha res. En aquests moments l'únic que podem assegurar que podrem donar als alumnes d'aquests cursos de doctorat, a part de la formació i del fet d'haver pogut disfrutar d'unes classes excel·lents, és un certificat d'assistència i aprofitament de la BGCMAT. Val? Una acció que s'hauria de fer a nivell dels diferents programes de doctorat seria el fet de que aquesta formació pogués comptar com a crèdits, no? Això. Obligatòries, diríem, és a dir, l'alumne que estigui matriculat en el programa doctorat, en el programa doctorat que així ens ho demani, i alguns ho demanaran, ha d'haver realitzat actives formatives, que no es mesuren en crèdits, sinó en hores. Vale? Nosaltres diem és que, per exemple, la UB s'està plantejant fer activitats formatives en el programa doctorat. Aquestes activitats formatives són validables dintre de la doctorat. Sí, perdoneu per l'error, això no ho tenia clar, però sí que tenia clar que els nous programes de doctorat tenen activitats formatives i que això hauria de comptar en aquest nivell.
cases. Una petita precisió, has dit dels alumnes que vagin a aquests cursos tindran un certificat d'assistència i aprofitament. Aprofitament, sempre quan aprofiti. Sí, sí, els alumnes que vagin als cursos i passin l'examen. No és automàtic. Evidentment. Més intervencions? Societat Catalana, professors d'edat, autoritats, senyors i senyors, amics, el conseller Mas-Collell em va delegar aquest acte per impossibilitat seva d'assistir-hi. Vostès saben que el professor Mas-Collell, com aficionat a la microeconomia i a les aplicacions de la teoria de jocs, en el món de l'economia, etc., és un autèntic fan de promocionar les activitats de matemàtiques. I per tant, ell us envia la seva salutació i el desig de que això vagi a bon port. Estant aquí, sent jo el delegat, en aquest cas d'ell, doncs jo em voldria dirigir en primer lloc com a matemàtic sènior d'aquesta comunitat a Catalunya. Em voldria dirigir breument als estudiants que avui estan presents i els estudiants que entenc que avui poden trobar amb totes les activitats dels cursos de màster i dels cursos de doctorat, però especialment en les direccions de tesis doctorals, un tipus d'oferta àmplia i d'una qualitat i d'un nivell internacional com mai s'havia donat. Els que som ja del grup sènior recordem, tirant enrere, que ja ens havien explicat com en algun moment es caducé a Espanya, gràcies a la Junta d'Ampliació d'Estudis, almenys don Julio Rey Pastor va fer uns programes de promoció perquè la gent anés a trobar temes de tesis doctoral a Alemanya o a Itàlia, i d'aquí ve l'anada del Santaló i d'altra gent, i va haver un començament que després el franquisme va anul·lar completament, i el que era durant molts anys l'oferta, diríem, de cursos de doctorat i encara més la capacitat de gent per a dirigir en temes novedosos les tesis doctorals, doncs era absolutament complicat. No és pas tan llunyà aquell fet insòlid que s'havia donat a Barcelona de més d'un que deia, diu, si vol fer la tesis amb mi, miri tots aquests llibres i a veure si se li ocult alguna cosa. I ja està. I això era l'indicador del camí que en algun moment s'havia donat. Això, evidentment, a partir dels anys 70 es va començar, del segle passat, es va començar a diluir. Per tant, els estudiants que avui estan aquí, a mi em fan enveja, no sols per la seva joventut, que és el primer, sinó em fan enveja també intel·lectual de que avui puguin trobar davant seu un ventall de possibilitats amb màsters i doctorats que no havíem tingut molt abans. I per tant, us animo a que sapigueu triar bé amb els vostres interessos, amb els vostres temes, i el sistema estic ben segur que us podrà guiar. En les xifres que han donat estem parlant de 133 de doctorat, 54 de màster, 187 persones que potencialment poden estar interessades en aquest tipus d'oferta i 60 grups de recerca que pivoten entorn d'aquestes activitats.
em trec el barret de matemàtic sènior i adopto el posicionament institucional de Generalitat de Catalunya i dir només cinc expressions al respecte. Catalunya té una sèrie de temes potents. És del màxim interès del govern potenciar aquests temes que ja són potents, que ja tenen una solvència i que han d'ajudar al desenvolupament de Catalunya. El món de la genòmica, el món de la supercomputació, el món de la fotònica, de la nanotecnologia i de les matemàtiques, i l'economia també, però i de les matemàtiques, són punts forts de la nostra situació científica actual. I per tant, des de la garantia de que hi ha amb els índexs de publicacions, amb el que s'obté d'ajudes d'Europa, etc., doncs hi ha un potencial molt gran en aquests camps han de mereixer, diríem, especial atenció, i aquesta és la voluntat, d'atendre al màxim el que aquests camps, que ja estan en un llindar avançat del coneixement, doncs puguin fer les seves activitats. El segon punt és internacionalització. Nosaltres estem convençuts que el tema d'internacionalització, que vol dir no sols intercanvis i projecció del que es fa aquí cap enfora, sinó la captació també d'estudiants que provenen de l'exterior, internacionals, la captació d'arreu del món, de Brasil, de Xina, d'Índia, dels països emergents, etc. El tema d'internacionalització també hi ha un punt en què creiem que hi pot haver un desenvolupament, tant per projectar-nos nosaltres a fora com per ser tractors de gent que s'interessi en fer activitats aquí. El caràcter interuniversitari, el fet que aquí es comencin a involucrar les tres universitats i que vagi a més la col·laboració interuniversitària, jo crec que és una necessitat imperiosa de tot el país. Col·laboració interuniversitària vol dir oferir el millor del que tenim, vol dir augmentar globalment en qualitat a base d'usar de cada un dels llocs, dels grups, etc., el bo i millor de cada casa en el sentit científic de la paraula. I per tant, crear ofertes potents interuniversitàries passa pel futur de la programació universitària. Aquí davant tinc el doctor Donaire, on a la comissió de programació del Consell Interuniversitari sap molt bé que el tema d'afavorir propostes interuniversitàries és molt bo. El nostre sistema té 12 universitats, si compten les privades, però ja només amb totes les universitats públiques hi ha un potencial que des de la col·laboració, especialment a nivell de màsters, la col·laboració hauria de portar a engrandir el sistema i a poder tenir la col·laboració de gent que trobant-se en les diferents universitats públiques, no necessàriament a cada una d'elles podrà haver-hi un grup potent, una oferta potent, però que en canvi són ben vàlids per col·laborar en coses de caire interuniversitari. Per tant, la nostra aposta total des de la programació per intentar ajudar les iniciatives interuniversitàries. Per exemple, el curs vinent s'inaugurarà en un cas molt concret del màster per a la formació de professors de matemàtiques, una experiència interuniversitària on ara hi havia diverses ofertes en paral·lel, i el curs que ve doncs s'assajarà una única oferta en dos grups i col·laborant les quatre universitats en aquest projecte. Doncs, si això funciona bé, doncs amb altres nivells de màsters de recerca doncs també tindria sentit d'extendre-ho.
Per al·lusions de l'indústria, l'experiència que s'ha posat en marxa ara, això pilot dels doctorats industrials, que en el cas ara pilot se sobreentén que és gent que va a la indústria per a fer la tesi i hi ha una direcció compartida entre el professor d'universitat que el dirigeix i la persona que està en aquella indústria treballant en un problema que els hi és rellevant perquè sigui resolt, etc. Aquesta idea de la col·laboració a nosaltres l'hem apoyada, es vol seguir apoyant i ens sembla que és important afavorir, com deia el doctor Simó, pel bé de la indústria i pel bé de la nostra gent, que està ben formada, doncs la col·laboració de doctorats en indústria. Recordin que el sistema universitari català anualment estem produint, per satisfacció de tots, 1.600 doctorats. És evident que 1.600 persones, nous doctors anuals, el sistema universitari no podrà de cap de les maneres ser receptor, quedar-se en el seu sí a 1.600. Això, per tant, una de les maneres és impulsar aquesta col·laboració amb la indústria. La indústria li pot anar bé, als nostres doctorants també els hi pot ser un motiu de poder tenir accés a la indústria i, per tant, trobar sortides professionals. El model a imitar una vegada més és el model alemany, en el sentit d'apreciació d'incorporar els doctors dintre de les indústries, apreciar el grau de doctor, i amb això tenim molt a córrer. Per nosaltres no quedarà. I doncs ja per acabar, simplement doncs celebrar, celebrar de nou que prengueu aquesta iniciativa, que ara ho poseu en marxa. Sabem que les dificultats de les col·laboracions sempre són moltes, que el començar és sempre difícil, però hi ha coses que val la pena començar-les, i aquesta iniciativa mereix, mereix els nostres esforços per la comunitat matemàtica, però també pel país en general. I per tant, la construcció del futur de Catalunya passa per moltes coses, però també per blindar el potencial matemàtic que el país té. Molta sort i moltes gràcies.